Bona tarda, com estan? Benvinguts i benvingudes al Notícies. Queden només unes setmanes perquè s'enllesteixin les obres del Mercat Central. Uns treballs que encara que no estiguin inaugurats, el seu resultat ja és visible a les portes de l'equipament. Des de Canal Reus hem volgut sortir al carrer per conèixer l'opinió d'aquesta nova pèrgola que canvia l'estètica del Mercat Central tal com la coneixíem. Tot plegat en un dilluns 22 d'abril, avui que també els explicarem que hi ha hagut un nou incendi a la planta de compostatge de Botarell. De fet, fa una setmana que es va complir un any del primer incendi a la mateixa planta que encara està combustionant. En aquesta ocasió, el foc ha cremat al 100% una pila de poda d'unes 2 hectàrees de superfície. 12 dotacions dels bombers i 28 agents del cos han treballat en aquest incendi que a hores d'ara està estabilitzat. Avui que també els explicarem un nou projecte de miradors astronòmics al Parc Natural de la Serra de Montsant. Es tracta d'una xarxa de 10 punts on a través de diverses activitats d'interacció pots orientar-te i conèixer més sobre el nostre cel. De seguida els ho expliquem. En esport repassarem els resultats del cap de setmana on destaca la victòria contundent del Reus Deportiu per 1-5 a la pista d'Alcaldes. Els de Jordi García es consoliden en la quarta plaça de l'Hockey Lliga, però no perden de vista la tercera posició. I en cultura, l'entitat reusenca La Crispeta ha celebrat aquest dissabte a La Palma una jornada cultural i festiva amb motiu de Sant Jordi. Aquesta segona edició, amb una durada de més de 14 hores, ha superat les expectatives i ha comptat amb un vermut musical, una actuació humorística del soterrani i les artistes locals, un mercat de roba de segona mà, intercanvi de llibres i DJs. El nou espai gastronòmic del Mercat Central de Reus està a punt d'obrir portes. El fet que les obres s'hagin fet en un espai exterior han fet que tothom qui hagi anat passant per davant aquest equipament hagi pogut veure el ritme de les obres i com aquestes avancen. Encara que les obres s'hagin allargat unes setmanes més del que ja estava previst, ja es pot veure el resultat de com queda la nova estètica de la façana d'aquest equipament de la ciutat. L'Ajuntament de Reus preveu poder presentar el final d'aquestes obres d'aquí pocs dies. Les obres del nou gastromercat van iniciar-se el passat mes de setembre del 2023. En aquell mateix moment es preveien 6 mesos de treballs. Finalment, les obres s'han allargat unes setmanes més, tal com el mateix Ajuntament de Reus va preveure, per a intentar molestar el mínim possible a l'activitat del mateix Mercat Central. Però ara ja queda poc per a inaugurar aquest nou espai gastronòmic. Les opinions al voltant del nou espai, de fet, són diverses. Home, jo sense conèixer el que és el projecte final, en principi, doncs, aquestes obres sembla que quedarà una cosa força maca. Crec que revaloritzarà una miqueta el que és la venda del mercat i serà, per mi, una millora. Muy bien, está quedando muy bien. Lo pasa eso, que tardan más tiempo. Están tardando mucho y es un poquito incómodo para el mercado, cada día y todo esto, pero se quedará muy bien. Pues mira, yo creo que es un dinero tontamente que están tirando en Reus. Es mi opinión, porque esto no tiene ni pies ni cabeza, no es bonito. Y como que no es bonito, a mí personalmente no me gusta. Los ingenieros que han planteado todo esto habrían pensado primero en los hierros que había aquí puestos. Entonces, para no ampliar tanto el gasto que han tenido aquí, tenía que haberlo puesto en jardines, en otros sitios que a lo mejor le fuera pegado más que aquí. Porque solamente para gastar los hierros y hacer todo esto, pues pienso que no valió la pena. Alguns dels marxants del Mercadet també han fet constar fora de càmeres a Canal Reus que el resultat no els agrada, sobretot pel lloc que ocupa i que abans servia per a donar més espai als marxants del mercat ambulant.
Pel que fa a les pèrgoles de fusta que fa uns mesos estaven ubicades al carrer Sant Joan, a tocar del Mercat Central s'ubicaran a Mas Iglesias. Segons va avançar Reus Digital i ha confirmat el Diari de Tarragona, aquesta infraestructura se situarà als afores del parc de Mas Iglesias, a l'altura de l'hotel Reus Park, en una zona enjardinada. De fet, es tracta d'una demanda del mateix barri que va fer una proposta a l'Ajuntament amb l'objectiu de poder crear un espai d'ombra amb els bancs. De fet, aquestes peces han requerit una reparació i, si tot va bé i va sobre el previst, el trasllat s'hauria de fer abans de l'estiu. Obrim plana de successos. Nou incendi a la planta de compostatge de Botarell. 12 dotacions de bombers han estat treballant durant tota la matinada per estabilitzar un foc que ha cremat totalment una pila de poda d'unes 2 hectàrees, però que no ha afectat les naus. Es dona la circumstància que és el segon incendi d'aquestes característiques en poc més d'un any. L'incendi s'ha produït aquest dilluns a 1:45 de la matinada i, tot i que el perímetre s'ha donat per estabilitzat a primera hora del matí, aquesta és la imatge que oferia a 10:15, quan encara hi estaven treballant 3 vehicles d'aigua dels bombers. Ara la pila de poda crema combustió lenta i, tot i que genera molt de fum, el perímetre de l'incendi està estabilitzat. L'incendi s'ha produït pocs dies després que es complís un any d'un altre foc declarat a la mateixa planta de Secomsa i que encara està combustionant. Al llarg del matí, el grup de riscos tecnològics ha estat fent mesuraments de l'aire. Continuem en plana de successos i amb el seguiment d'un operatiu dut a terme la setmana passada per la Guàrdia Civil. Reus va ser un dels punts on el cos va actuar per desarticular un grup juvenil Latin King a Catalunya. Durant el cap de setmana, el jutjat de Reus va rebre 16 de les persones detingudes en l'operatiu que van quedar en llibertat provisional amb la prohibició de sortir de l'Estat, la retirada del passaport i l'obligació de comparèixer al jutjat cada mes. La Guàrdia Civil informa que es van detenir 32 persones, 2 de les quals menors d'edat, ara el conjunt dels 13 registres fets dins de l'operació denominada Camaleones. En conjunt se'ls acusa de lesions, amenaces, coaccions, homicidis, tràfic de drogues, estafa i pertinença a organització criminal. En les entrades es van decomissar armes blanques i de foc, distintius dels Latin King i diverses quantitats de diferents drogues. Amb aquest cop i després d'un any i mig d'investigació, donen per desmantellat el grup anomenat Reino Hispano d'aquesta banda i 5 grupuscles subordinats amb els de Reus. I encara en plena de successos, aquest cap de setmana s'ha decretat llibertat provisional per al psicòleg detingut divendres a Reus. El jutge li ha imposat un ordre d'allunyament i d'incomunicació de les denunciants. L'home de 55 anys ha rebut una denúncia col·lectiva de 6 pacients que l'acusen d'abusos sexuals, segons va avançar Cadena Ser. Segons el mitjà, es tracta del soci fundador i director del centre reusenc Nou Espiral. Segons les denunciants, hauria sobrepassat els límits professionals amb una relació de confiança per excusa i aprofitant-se de la seva vulnerabilitat per anar més enllà i manipular-les per mantenir relacions. El Parc Natural de la Serra de Montsant ha obert una xarxa de miradors astronòmics en els diferents pobles de la seva àrea d'influència. Es tracta d'un total de 10 miradors que compten amb diversos elements que et permeten saber la posició de les diferents constel·lacions, la distància amb l'estrella polar i orientar-te en la nit observant el seu cel estrellat. El Priorat és l'única comarca de Catalunya que en la seva totalitat està protegida de contaminació lumínica. És per això que fa temps que la comarca ha impulsat accions per fomentar l'astroturisme i fer valdre la seva qualitat del cel. L'últim d'aquests projectes és una xarxa de 10 miradors repartits per diferents municipis que envolten el Parc Natural de Montsant, que et permeten interaccionar amb diferents aspectes que tenen a veure amb el cel. Tots els miradors estan ubicats en llocs de fàcil accés i es poden visitar tant de dia com de nit. Cadascun disposa d'un pal indicador amb la distància i posició de l'estrella polar i un faristol amb informació i imatges per saber com orientar-se a la nit. A partir d'aquí et canvien els elements dels quals disposen, un mecanisme interactiu que permet situar la posició de les constel·lacions en el cel, un rellotge d'estrelles que permet saber l'hora mitjançant la posició de la constel·lació de l'Ossa Major respecte a l'estrella polar, o un rellotge lunar que permet saber l'hora gràcies a la llum de la lluna plena. Cada mirador té un planisferi mòbil, que en funció de l'època de l'any doncs, es pot anar rodant i pots veure quines constel·lacions estàs veient en aquell moment en el cel.
A part d'això, doncs, té un apartat doncs, més explicatiu i cada mirador té una particularitat concreta, no? És a dir, tenim uns quants doncs, que parla més d'astronomia popular, alguns altres d'altres doncs, tipus d'un itinerari astronòmic, etc. Paral·lelament, aquest projecte també compta amb un recorregut nocturn amb el seu punt d'inici al mirador astronòmic del Barca. Es tracta d'un itinerari lineal d'un quilòmetre 250 metres sense desnivell i de dificultat baixa que està pensat per fer de nit amb l'ajuda d'una llanterna. Neix a Vandellòs i l'Hospitalet el viatge a l'infant, una ruta, nova ruta cultural i turística que busca desestacionalitzar el turisme i promocionar la població. El projecte s'ha presentat en el marc de la Setmana del Petit Príncep i un centenar de persones han assistit a aquest acte de presentació interessats en la iniciativa. Aturar-nos un moment i seure, escoltar el vaivé de les onades, reflexionar. Aquestes són algunes de les coses que ens proposa la nova ruta Viatge a l'Infant, un projecte inspirat en el Petit Príncep i motivat per l'estada que l'autor, Antoine de Saint-Exupéry, va fer a l'Hospitalet de l'Infant arran d'un aterratge d'emergència. La ruta, introspectiva i basada en experiències, vol transmetre els valors universals que es troben en la història del Petit Príncep. L'iniciativa em sembla fantàstica i penso que és molt important els valors d'aquest llibre que té una repercussió a nivell mundial i que ens parla de solidaritat, d'amistat, de l'amor, de tantíssimes coses i penso que la història d'aquí de l'Hospitalet és fantàstica, de l'Hospitalet de l'Infant, i això de que el Sant Exupéry i la pana que va tenir que passés uns dies aquí. Havia llegit el llibre del Petit Príncep i em va agradar molt i intentarem fer tota la ruta amb els nens a veure si ens agrada com el llibre. Em va agradar molt la història, el poquet que sé de la història, que va estar aquí un parell de dies l'escriptor, que havia aterrat, sabia que era aviador, però que no, que havia estat aquí un parell de dies i volia saber la petita història aquesta. Crec que aquesta ruta és una oportunitat per poder conèixer l'Hospitalet de l'Infant i tot el magnífic paisatge que l'envolta. La ruta ressegueix el sender litoral del Jonquet, té un recorregut d'aproximadament un quilòmetre, és autoguiada i parteix d'un passaport que ens va proposant parades i experiències per fer a cada punt. Per exemple, una de les proves és que t'asseguis, no?, i escoltis els sons que tens al voltant. Avui en dia la vida va tan ràpida, ens demanen tot, que anem tan ràpid, que no tenim temps d'aturar-nos ni tan sols escoltar el nostre voltant, no? Doncs, ostres, gastem 3 minuts, ens assentem i escoltem tot el que sentim. Des de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant asseguren que aquesta ruta ha arribat per quedar-se. Moment ara per fer una pausa per la publicitat. Tornem de seguida amb els esports i la cultura. Fins ara. El Reus Deportiu ha vençut i ha convençut a la pista d'Alcaldes després de guanyar per 1-5 en un desplaçament complicat. L'equip roig i negre ha posat la directa a l'inici de la segona part, on ha marcat 3 gols en pocs minuts i ha sentenciat l'enfrontament. Un triomf que manté els de Jordi García en la quarta plaça de l'Hockey Lliga. Ha avisat Sergi Aragonès només començar el duel i 2 minuts més tard Martí Casas ha aprofitat una blava de Xavi Gurri per fer el primer, amb un bon ganxo i contraganxo per superar Arnau Martínez. Els de Jordi García han continuat buscant la porteria visitant i, de fet, Maxi Oruste ha fet el segon, però la Diana ha estat invalidada perquè l'argentí ha tocat la bola amb el cos. En un duel de domini roig i negre, el Reus ha premut l'accelerador a la segona part. Aragonès ha trencat Marc González i ha superat Martínez amb un xut al primer pal. Després, Casas, des de darrere de la porteria, ha aprofitat un refús d'una acció seva per regalar el quart a Oruste i Arnau Canal ha donat el quart a Diego Rojas. Aleshores, Roger Preses ha fet la diana de l'honor calderina amb una aixeca i pica i Càndid Ballar ha evitat el segon d'Alcaldes des de la directa. Gran partit del porter reusenca amb intervencions de mèrit ha mantingut la porteria a zero durant bona part del duel. Ja a les acaballes, Martí Casas ha fet l'1-5 definitiu i ha marcat el seu doble particular. Jo crec que l'equip està fent passos endavant, amb el joc l'havíem fet ja, però faltàvem els resultats. No? I crec que aquests últims resultats ens estan donant la confiança necessària per afrontar aquest tram final, que jo crec que, doncs, que si seguim jugant així, crec doncs, que és un equip que pot fer somiar. I sabíem de la importància, no? I que havíem de tenir un molt bon partit per poder portar-nos aquests 3 punts i seguir doncs, amb la lluita a veure si podem agafar aquesta tercera plaça, que la veritat doncs, que lluitarem fins al final per intentar aconseguir-la. Amb la victòria, el Reus és quart amb 39 punts i s'ha situat a només 3 del Liceo, que és tercer. Aquest diumenge, penúltim partit de Lliga al Palau d'Esports contra el Lleida.
En futbol, el Reus ha sumat un punt en la seva visita al Camp del Prat i encadena 7 partits consecutius sense guanyar. Duel sense massa història en el porter reusenc Alejandro Verdejo ha tingut 2 intervencions salvadores en el tram final de l'enfrontament. Amb l'empat, el Reus és 11è de la Tercera Federació. La visita al Camp del Prat no era fàcil i, de fet, els primers minuts del duel han estat de domini local. En un temps inicial, sense massa perill en atac, l'enfrontament ha arribat a la mitja part amb empat sense gols. De fet, l'oportunitat de gol més clara de l'equip de Marc Carrasco no ha arribat fins a la segona meitat. Al minut 59, Ricardo Baz ha picat una falta que Xavi Molina ha rematat de cap, una acció que ha obligat a intervenir a Pablo Romero. El perill del Prat ha arribat a les acaballes del duel. Primer, el travesser ha escopit un cacau de Dani Molina des de l'interior de l'àrea i al 87, Alejandro Verdejo s'ha estirat en una rematada a boca de canó d'Alejandro Pino i ha permès que el conjunt roig i negre tornés de la seva visita al Camp del Prat amb un punt sota el braç. El que a nosaltres ens ha faltat, aquesta xispeta per picar bé a l'espai, per fer bones transicions, per pilota parada, intentar aprofitar-ho. Crec que el nostre partit estava aquí, crec que hem controlat pràcticament el Prat en tot moment sota el domini que volíem, sota que ells tinguessin la pilota i nosaltres estar ben preparats, bé en cobertures, menys jo crec les dues últimes accions, que sí que és cert que són molt clares, però estem parlant dels últims 5 minuts. Ara el Reus ocupa l'11a plaça de la Tercera Federació amb 38 punts i es manté a 6 del play-off, descens quan només queden 12 punts en joc. Els roig i negres tenen la mateixa distància amb el Vilafranca, primer equip que descendria a la Lliga Elite. Aquí, però, se li ha d'afegir una altra situació. Si baixen 2 equips de la Segona Federació i només en puja un des de tercera, el 15è també descendria. Una posició que ocupa la Pobla de Mafumet, conjunt situat a 3 punts dels ganxets. El Reus, però, depèn d'ell mateix per fer desaparèixer els fantasmes i té un doble enfrontament consecutiu a l'estadi, dissabte contra la Rapitenca i el dimecres 1 de maig davant el Vilassar. Qui sí que ha recuperat el camí de la victòria és la Fundació Futbol Base Reus, que s'ha imposat per 5-0 a la Guinaueta en un duel de clar domínic roig i negre. Irati Lazcano, amb un doblet, Júlia Francesc, Nil Figueres i Núria Martorell han estat les golejadores de l'equip entrenat per Adrián Calderón. El millor remei contra una derrota és un triomf i amb l'objectiu de guanyar entre cella i cella, la Fundació Futbol Base Reus ha encarrilat el partit contra la Guinaueta a la primera part. Irati Lazcano ha aprofitat una bona passada de Nil Figueres per fer la primera diana del partit al minut 8. El domini reusenc ha estat total i poc després Carme Cendra ha fet lluir Pilar Suárez en aquesta acció. Abans de la mitja hora de joc, Irati Lazcano ha fet el segon del Reus amb un punt de sort, amb un xut que s'ha enverinat després de topar amb la portera i el travesser. Ja a la segona part, les d'Adrián Calderón han continuat buscant la porteria contrària. Al minut 59, Júlia Francesc ha definit a la perfecció una bona jugada individual per fer el tercer. Instants després, Nil Figueres ha trencat la defensa de la Guinaueta per fer el quart. I ja al 70, Núria Martorell ha aprofitat el refús de la portera visitant per fer el 5-0 definitiu. No hem dominat totes les fases del joc, amb pilota i sobretot sense pilota, crec que no hem deixat gaires opcions a la Guinaueta i molt, molt bon partit de l'equip. Quan guanyes 5-0 és molt difícil destacar algú perquè vol dir que totes han estat a un nivell molt bo, per tant, avui em quedo un dia més amb l'ajuda de les juvenils, que ens donen molta ajuda, molta vida, però més enllà d'això, l'equip col·lectivament. Penso que fer un partit tan bo i no saber destacar ningú positivament vol dir que has fet les coses molt i molt bé i és un premi per elles. Victòria del Reus, que ha servit per estrenar el nou marcador electrònic de l'estadi municipal instal·lat durant aquesta setmana. Triomf de mèrit de les reusenques, que sumen 35 punts i se situen a la 8a posició de la preferent, amb 13 punts d'avantatge respecte al Viladecans, primer equip que baixaria i que té un partit menys. Aquesta setmana, desplaçament complicat al Camp del Mataró, quartes classificades. Aquest cap de setmana s'ha celebrat a la Palma de Reus la festa de Sant Jordi La Crispeta, una segona edició amb canvi d'ubicació i més multitudinària que la primera, que ha tingut com a plat fort el grup de monologuistes al Soterrani.
Èxit de participació en la segona festa de Sant Jordi i la Crispeta, que ha entusiasmat els assistents i ha superat les expectatives de l'organització. L'acte més esperat ha estat l'actuació humorística del Soterrani, un grup de monologuistes catalans coneguts per les seves aparicions en mitjans de comunicació, xarxes socials i esdeveniments culturals. Teníem molt bones expectatives de l'acte, però les ha superades, així que estem molt contents. La gent ho ha gaudit molt, que era l'objectiu principal. En plat fort de la jornada és el Soterrani. Hi ha moltes altres coses bones, molt bones, però el Soterrani creiem que és la cosa que culturalment ha interessat més a la gent. Quan ens van trucar vam pensar que ja era hora de que Catalunya s'eixamplés més enllà de Barcelona i Girona. No sabem l'espectacle que farem, estem pensant encara, estem molt nerviosos, perquè realment estem pensant en el material en base a el que estem veient, i la realitat és que tampoc tenim cap intenció d'interactuar amb el públic. Fotrem la directa, pa, i quan acabem marxarem corrents amb un cotxe que tenim esperant-nos aquí a la porta. El Manel Vidal, l'Oia Sherman o el Marc Serrats han estat alguns dels monologuistes que s'han posat el nombrós públic a la butxaca, parlant de temes de Reus, de política catalana o d'altres temes d'actualitat. En total han estat 14 hores de festa i cultura, en què hi ha hagut un vermut musical, dinar popular, un concert del grup És cosa de tres, una actuació de les artistes locals o els DJs Bonkers, entre d'altres. I Riudecanyes s'ha tornat a omplir d'activitat, parades i visitants en el marc de la 15a edició del Tastavert, la Fira dels Sentits. Entitats, associacions i veïns s'han bolcat en la festa, que enguany s'ha articulat entorn la temàtica de la dansa. Tallers, música en directe, l'actuació del grup de teatre Les Glaneres o castells a càrrec dels Xiquets de Reus. Aquestes han estat algunes de les activitats que han tingut lloc durant aquest dissabte pels carrers i places de Riudecanyes, en el marc del Tastavert. Enguany, amb la temàtica central de la dansa, una disciplina artística que aporta molts beneficis pels qui la practiquen. La dansa, a tots els àmbits, però és que és molt important pel creixement de les persones, perquè es treballa molt la salut mental, la salut física, i això és importantíssim. Jo m'agradaria que els nens de ben petits, tant nens com nenes, ho comencessin a fer. És una disciplina molt completa, més del que ens pensem. Nombrosos visitants han acudit a la cita per gaudir de la festa i el bon ambient. Acostumem a vindre cada any, que ens agrada, tenim amistats, i també està bé tot el tema de les paradetes, se col·labora molt amb l'AMPA, i és una festa xula per als castells, i acostuma sempre el mateix. I amb canalla és molt bonic, que ens ho passen bé. És el primer any que venim, ho havíem vist altres anys, però no ens havia anat bé el calendari, i està molt animat, ens agraden molt les paradetes així d'artesania, que vam de menjar una fideuà a la Bardabona, i suposo que repetirem, ens ha agradat molt. La gran afluència de visitants ha fet plantejar en diverses ocasions la possibilitat d'allargar la fira dos dies, però des del consistori asseguren que seria complicat. Però penseu que tot està fet a partir de voluntariat. Llavors, allargar els dies és més complicat. I també hi ha una altra cosa, comptem amb molts paradistes de fora. Els paradistes de fora tenen el seu calendari de fires i de parades. Llavors, potser els hi faríem més difícil, no?, que es poguessin quedar dos dies aquí. Portem fent-ho un dia a la setmana, i així en portem 15 edicions. La 16a ja veurem. Paradetes d'alimentació, roba o artesania i una mostra d'oficis antics han completat l'oferta de la Fira Tastavert. Repsol t'ofereix el temps. Moment ara per mirar el cel i repassar la previsió meteorològica. Per aquesta tarda s'espera que les temperatures continuïn sent baixes en comparació amb les darreres setmanes i que les màximes no superin els 18 graus. Tot plegat anirà acompanyat d'un lleuger vent fred que baixarà encara més la sensació tèrmica. Demà dimarts les temperatures es mantindran en un marc similar al d'avui. Les màximes augmentaran fins als 20 graus i les mínimes poden arribar als 5 a Reus. El cel es mantindrà ennuvolat i pel que fa a la resta del Camp de Tarragona s'espera una sensació climàtica molt similar a la reusenca. I si mirem la previsió per als pròxims 4 dies, dimecres s'espera un dia assolellat i calorós, amb màximes que arribaran als 21 graus. En canvi, de cara a dijous han de baixar les temperatures i tornarem a viure uns dies de més fred. Divendres i dissabte podrien caure algunes precipitacions.
I a continuació anem amb el repàs de les activitats que hi ha programades per la Diada de Sant Jordi de demà dimarts. En el marc de la festivitat, a les 11 del migdia, al Centre de Lectura de Reus, es farà un homenatge a Joaquim Mallafré. A l'acte es farà una lectura de fragments del llibre Dublinesos de James Joyce, al qual Mallafré va ser el traductor. L'entrada és lliure i gratuïta per a tothom. I a les 5 de la tarda, a Cambrils, l'Associació Amics de la Sardana de Cambrils i la Cobra Maricel organitza una ballada de sardanes pública. L'activitat tindrà lloc al port, on també estaran les tradicionals parades per comprar llibres i roses. I a Salou, a 6:15, es farà un seguici popular a càrrec dels gegants, la Mulassa, els Nassos, entre d'altres. Començarà a la plaça de la Pau i estarà acompanyada d'una actuació popular feta per les colles del municipi. A més, durant el dia hi ha programats altres activitats i actes i actuacions al voltant de la llegenda de Sant Jordi. I amb el temps i amb aquests apunts culturals, nosaltres posem el punt final a l'informatiu d'avui. Recordin que poden seguir tota l'actualitat informativa del territori a través de la nostra pàgina web, canalreus.cat, i a través també de les nostres xarxes socials. Un dia més, gràcies per la seva confiança. Que passin un molt bon dilluns i ens retrobem demà a les 2 del migdia.